Hola, jo sóc Snow. Avui som 23 d'abril de 2026. Feliç Sant Jordi. He comprat dos races. He regalat a la meva mare i la meva germana. Ah, ahir vaig acabar Invincible. T'ho recomano. Has de mirar Invincible. Atrapat. Cyberpunk és de 10. Feliç Sant Jordi i adeu, que vagi bé i bon cap de setmana.